nens i nenes, com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxell ja tornem a ser aquí per explicar-vos un altre conte. I què fem abans de començar-lo? Ja ho sabeu, sempre ens agrada obrir una bonica espelma que ens acompanyi tota l'estona del conte. Mireu aquesta espelma tan bonica que tenim aquí. Ui, a veure que ens ha fallat, tornarem a provar-ho, no passa res. I a veure, aquesta espelma, mireu-la. Ja està. Aquí tenim espelma. I què ens falta? Ens falta el nostre amic, en Perot, que després de tots aquests dies de festa em sembla que li costarà una mica. No sé pas, està ben enturbiscat aquí dintre la maleta. Va, cridem-lo, va. Perot, Perot! Picaré una mica, a veure. Vinga, Perot, desperta't! A veure. Mireu-lo, aquí el tenim. Hola, Perot, què tal? Mireu-lo com es desperta el nostre escavallat. Perot, per cert, em sembla que hauries d'anar a la perruqueria. Mireu-lo, cada vegada el veig més escavallat. Em sembla que un dia el portarem a la perruqueria. Què tal, Perot, com han anat les festes? Va, saluda els nens i nenes. Vinga, va, cantem-li la seva cançó. Què us sembla, va? Perot, l'escavallat, la nostra titella, Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, Perot. Vinga, ara el posarem cap aquí, però, ui, però sempre em sembla que em vol dir alguna cosa, a veure. Val, Perot, ja els he comentat els nens i nenes, no pateixis. Que en Perot vol saber a veure si els reis us han portat moltes coses i tot el que vosaltres desitjàveu. Jo em sembla que sí, oi que sí, nens i nenes, que heu fet molta bondat? Vinga, doncs va, a gaudir força de tot el que us han portat els reis. I vinga, què farem? Posarem en Perot aquí al nostre costat, que es prepararà també, com tots vosaltres, per explicar la història d'avui. I atenció, que ara descobrirem a veure quin conte ens ha atrapat avui en Perot a dintre la maleta. Obrim, a veure. Ui, què veig? Ui, ja estem a l'hivern, veig molta neu per aquí, a veure quin conte ens ha atrapat en Perot. Mireu, un conte molt bonic. Un conte on hi surt un monstre que potser molts de vosaltres coneixeu. Que sí, és el Búfal. Sí, ho heu endevinat, el Búfal. Doncs el conte que us explicarem avui se'n diu La filla del Búfal, de la Júlia Donaldson i de l'editorial Brúixola. Va, preparats i preparades, que la història comença. La filla del Búfal. Mireu, quines imatges tan d'hivern que tenen el conte d'avui. Doncs hi havia una vegada un grúfal que vivia amb la seva filla, la petita grufaleta, en una cova al mig del bosc. Era un dia fred d'hivern i ella estava molt cansada de jugar dintre la cova. Havia jugat amb les fulles, amb els ossos, havia jugat també amb un pal tort, amb les anous, havia dibuixat totes les parets de la cova i estava molt cansada. I li va dir al seu pare: Pare, vull sortir a jugar fora, sisplau. Però el grúfal va advertir a la seva filla que mai cap grúfal no podia endinsar-se en el bosc. Però, per què, pare, per què? No ho facis, perquè si ho fas, el gran ratolí malvat et perseguirà i se t'endurà amb ell. El vaig veure una vegada fa molt i molt de temps, va explicar el grúfal. I com és? Va, pare, explica. Vull saber-ho. És tan gros i dolent com diuen? El pare, gratant-se el cap, va dir: gairebé ni me'n recordo. Després va rumiar un minut i li va contestar: el gran ratolí malvat és terriblement fort i la seva cua, coberta d'escates, és llarguíssima. Els seus ulls són com boles de foc i els seus temibles bigotis són més durs que el filferro. Ui, anava fent la petita grufaleta. I, malgrat tots els advertiments del seu pare, mentre aquest dormia profundament i roncava, i la petita grufaleta continuava avorrint-se molt, va decidir sortir de la cova i endinsar-se al mig
aquella nit terriblement freda d'hivern. Ella es creia molt valenta i de puntetes i sense fer soroll va aconseguir sortir de la cova sense despertar el seu pare. Nevava de valent i el vent bufava amb força quan la filla del búfal es va endinsar i es va perdre al mig del bosc. Ah, mira, mira! Hi ha petjades a la neu. De qui deuen ser? I cap on deuen anar? I tot d'un plegat va descobrir una cua que sortia per sota d'uns troncs. I si fos la cua del gran ratolí malvat? Es va preguntar. I es va quedar un moment pensant a veure què podia fer. Però just en aquell moment una criatura va sortir del seu amagatall. Tenia els ulls menuts i no tenia bigotis, ni un de sol. Tu no ets el gran ratolí malvat, oi que no? No, va contestar. Jo sóc la serp. El ratolí és al llac menjant pastís de grúfol. Com? Què pastís de grúfol? Sí, i la petita grufaleta va arrencar a córrer i va desaparèixer com un llamp. Ziu! La neu queia sense parar i el vent bufava amb fúria. No tinc por, repetia la petita grufaleta. I anava caminant enmig de la neu. Ah, fixa't! Unes marques a la neu. De qui deuen ser? I cap on deuen anar? Es va preguntar. De sobte va observar que dos ulls brillaven a la capçada d'un arbre. I si són els ulls del gran ratolí malvat? Es va quedar una estona pensarosa a veure què podia fer. Els grans ulls la continuaven observant al mig de la foscor. La criatura va baixar volant. Tenia la cua curta, però en canvi no tenia cap bigoti enlloc. Oi que tu no ets el gran ratolí malvat, oi que no? No, jo no soc el gran ratolí malvat. Jo soc un mussol. El ratolí ronda per allà aquells racons, menjant truita de grúfol. Com que truita de grúfol, d'acord, dic, me'n vaig. La petita grufaleta es va arrencar a córrer com un llamp. Sí! La neu continuava caient sense parar. I el vent bufava molt i molt fort. La petita grufaleta no les tenia totes. I anava repetint-se, no tinc por. Es repetia cada vegada i es pensava molt i molt valenta, agafant-se ben fort amb la seva nina de fusta. Oh, mira! Hi ha petxotes a la neu. I si les segueixo, potser em portaran cap al ratolí malvat. Per fi, uns bigotis i una cua. La filla del búfal va seguir les petjades. Potser que siguin els bigotis del gran ratolí malvat, es va preguntar. I es va quedar un moment observant com aquests bigotis no es movien. Ui, va pensar la petita grufaleta. La criatura va sortir del seu amagatall. Els seus ulls no eren de foc. La seva cua no tenia escates i els seus bigotis no eren durs com el filferro. Tu no seràs el gran ratolí malvat, oi que no? No, jo soc la guineu. El ratolí és al costat d'aquell arbre, menjant sopa de grúfol, que està boníssima. Sopa de grúfol, croqueta i buf, la petita grufaleta va marxar com un llamp al mig de la nit. Ziu! Tot això és un engany, exclamà la filla del búfal. Es va seure en un tronc cobert de neu. No em crec pas que el gran ratolí malvat existeixi. Això el pare m'ho va explicar perquè no sortís de la cova. Sort que jo soc molt valenta i he decidit fer la meva. Però què veig? Hi ha un animaló que surt d'aquell cau. No és gros, ni dolent, però em sembla que és un ratolí de debò. Avui sí que soparé molt de gust, va dir posant-se la mà a la panxa. Quina gana que tinc, fa moltes hores que no menjo. Va observar com el petit ratolí escombrava davant de la seva cova i que havia fet un preciós ninot de neu ben bé al davant. El ratolí ni va veure que s'acostava la petita grufaleta. Espera, el va interrompre el ratolí. Abans que te'n mengis, voldria que coneguessis un amic meu. M'enfilaré dalt de tot d'aquesta ballaré per fer-li senyals. El meu amic és malvat i gandolàs. Ah, sí? Va dir la grufaleta. Sí, tu espera't i el coneixeràs. I la filla del búfal va deixar anar el ratolí, sense adonar-se. Aleshores, el gran ratolí malvat existeix de debò? El ratolí es va enfilar dalt de la ballaner, després va fer senyals com si avisés algú i li va dir:
Espera, espera, espera i veuràs. Al cap d'una estona va sortir la lluna. Era brillant i rodona. Llavors, una ombra terrible va cobrir el terra. Oh, qui és aquesta criatura tan enorme, malvada i forta? La seva cua i els seus bigotis són terriblement llargs. Les seves orelles són enormes i carrega a l'esquena una nou de la mida d'una roca. Uau, aquest sí que és el gran ratolí malvat! La Grufaleta va fer un salt al mig de la neu i es va arrencar a córrer. Ziu! És el gran ratolí, anava dient, és el gran ratolí! I el ratolí va saltar tranquil·lament de l'arbre, molt i molt somrient. Ah, va dir el petit ratolí, mira, hi ha petjades a la neu. De qui deuen ser? I cap on deuen anar? Va pensar el ratolí. I així és que va decidir seguir-les. Havia parat de nevar i el vent ja no bufava amb tanta força. Les petjades el van portar fins a la cova del Grufal, on la seva filleta ja no creia que fos tan valenta i on ara ja estava una mica menys avorrida. El petit ratolí es va parar a l'entrada de la cova i va observar, complaent i en silenci, la bonica estampa que oferia el papa Grufal abraçat amb la seva petita Grufaleta al costat del foc, tot rosegant una nou boníssima i deliciosa. I conte acabat. Aquest conte de la filla del Grufal que esperem que us hagi agradat. Vinga, nens i nenes, ja estem. Fins la propera. Què us sembla si bufem l'espelma? Va, però tu també ens ajudes a la 1, a les 2 i a les 3. Adéu-siau, cuideu-vos molt, fins aviat.